L'arrelament de la pràctica de l'atletisme a Catalunya es desenvolupa durant la primera quinzena del segle XX. En aquests primers anys apareixen diferents clubs i agrupacions esportives que contribueixen a normalitzar les regles i les marques. La Real Federació Atlètica Catalana, la primera a l'estat espanyol i reconeguda pel Comitè Olímpic Internacional, es constitueix el 1915. Durant els mesos de setembre i octubre de 1918 organitza els campionats de Catalunya. Hi ha competicions en diferents disciplines. Teodoro Pons i Jaume Nin participen en la prova de salt de tanques. Teodoro Pons, nascut a Maó, va ser un dels primers atletes espanyols a participar en uns Jocs Olímpics. Va competir el 1920 als Jocs d'Anvers, corrent els 5.000 i 10.000 metres, però va quedar eliminat en semifinals. Jaume Nin competeix també en la prova de llançament de pes. Va ser guanyador d'aquesta disciplina el 1918, 1920, 1923 i 1924. També va ser campió de Catalunya i Espanya de 110 metres tanques i campió de Catalunya de llançament de disc i de Catalunya i Espanya a javelina.